xiquet que no volia estudiar. Tenia els 15 ben entrats i moltes ganes de jugar. A l'estiu no s'apropava, el carrer era la seua escola. Els bars del barri freqüentava, de cervesa i truc tots els dies s'alimentava. I en sa casa feia temps que no veien la seua estampa. Comença per la Maria a l'hospital, ben es provava a poc, a ratlles anava enganxant-se més, fins que un dia la falopa descobrí. Trista la història, la d'aquest xiquet que de bar en bar es va fer adolescent. Entre fum i alcohol, anares creixent, xiquet valent. A l'escola no t'apropares, els llibres eren fulles de paper per a poder escalfar-te en les nits de fred. La vida en el carrer el va fer un delinqüent. De les seues històries omplia l'equipatge de mentides i rinyes, conté el seu bagatge per culpa de la falopa. Un xalet saquejat. Quan estava dins la policia va arribar i amb un tret la seua vida va acabar.